celles que ens han imposat, que generen un odi envoltat amb la ràbia per no respectar els sentiments que ningú pot tocar. Odia el civil que s'encisa amb els gols, que idolatra persones sense conviccions, que tributen llunyans i estalvien les pressions fiscals. Odia l'estat que agonitza els poetes, que amb les seues lletres clamen llibertats, que suporten països que deixen caure empresonats. Odia les forces que oculten els fets, que apunten als ulls d'aquells manifestants, que s'obliden de l'ordre i del fill que crida a mans de l'art. Odia els ministres que amb cap devoció devaluen el prestigi de la dignitat, condemnant el futur del captaire fins a l'eternitat. Odia del bisbe que en plena oració s'atreveix a sanar l'homosexualitat, presentant un gran llibre que diu destinar a malalts. Odia l'homicida que en revolució fa esclatar l'amenaça i contagia terror, empagant la inconsciència en persones que busquen la pau. Odia aquell amo que es creu poderós, que esclavitza la boixa dels treballadors, que cultiva fortunes mentre roba vida als menors. Odia l'evolució patriarcal que golpeja la dona, ofegant la labor, que no entén que perdent el diàleg per tota raó. I no sé odiar per avui perquè ja no suporta el dolor d'aquesta humanitat. La peculiar esperança recau sobre el nostre mirar. Si la virtut dels amants abandona la nit, no tindran lluna en l'obscuritat. La covardia és un acte prohibit si has après a estimar. La covardia és un acte prohibit si has après a estimar. Si has après a estimar.